Subirats i fer el revés tot el Riol, cap problema. Bueno, una persona, no sé. Vaig sortir pel santuari, vaig pujar per al costat d'una barrancada, em sembla que era, fins dalt, a veure allò aquell... Jo seguia un trac. A veure el, com es diu, l'avenc aquell de Subirats, em sembla que és. Què, Pilar, bé? Molt bé, Nayo, Jo aquí al darrere, escolta. I aquí hi ha figues! Aquí hi ha figues! Hi ha tot ple de figues! Alerta que el patinen, aquestes figues! Hi ha una figuera dins la pedra, On? Sí. Una figuera. Busqués segur que en trobaria, No t'hi agafis pas. No, hi ha una grapa aquí per baixar. Ara l'agafo. Des d'aquí fa efecte. Aquí en pas més. No, cap aquí.
Que no la coneixes, tota aquesta gent. No té un pam més endavant, Pep. Un pam més. Ajupo? No, endavant. Vols dir un pam? Un pam, sí. Jo crec que amb un pam ja fas, eh? I dos? Espectacular. No, i mentre el sol d'allà és una tocada dolç, eh? El sol. Moltes felicitats, desitgem tot d'ahir. Moltes felicitats. El Jau Fèlix. Vinga, Salau. Per molts anys. Vinga, disfruto. Salut i molts anys. Sí. Ja porten 2 dies que disfruten, cada dia 5 gols. Gràcies. Felicitats, ja que he dit abans.